Jo no vaig assetjar ningú, i això s'ha demostrat, i de fet jo aquests dies he parlat, amb el temps es van posar les coses a lloc, jo aquests dies he parlat amb els membres de seguretat, i així doncs, també m'ho han fet saber, és una situació provocada, això és el que em van dir. Per tant, jo vaig ser l'assetjat i no l'assetjador. Dimitir volia dir assumir la part de culpa, i jo crec que no en tinc cap, és a dir, tot ha estat, i això ho vaig dir, difamacions, calúmnies, han corregut moltes coses, han dit moltes coses i cap n'és certa. Amb el temps s'ha acabat demostrant, el temps acaba posant les coses al seu lloc i per tant jo segueixo com a regidor una mica per dignificar doncs, el meu honor.